La impremta és un miracle. Un miracle. Podríem derrocar una reina com vos. Vinga, veus el control de Roger. Una benedicció per França que el poble tingui llibres i que ben llegir. Per mi és com una nova forma d'expressió de sentiment. A les catedrals hi ha l'escriptura del passat i la impremta representa els nostres. I no ho superes per ajudar. Porteu-vos aquest monstre! Els joves ordres, capità! Vinga, la feina, passa! Gràcies. Tens una veu preciosa. Ha valgut la pena salvar-te. Normalment només salvo a pobres velles o a ciutadans no massa afortunats. Encara estàs espantat. No, ja no. Quin és el teu nom? Esmeralda. Investigador nou i docent. L'afortunada absolució Esmeralda. Qui hi ha? Un admirador. Algú que t'ha vist ballar. Va ser ell. Vaig sentir música i vaig mirar a la plaça per la finestra. Vaig veure una dona que estava ballant. Una dona tan perfecta. Fins i tot Déu l'hagués triat abans que la verge per néixer del seu ventre. I aquella dona és tu, àngel meu. T'estimo. Per una nit. Per 100 nits. Puc creure en tu? Per què no? Els homes són mentiders. No quan estimen. Quan estimen també. Jo no sóc així. No he estat mai amb cap home. Això sí que és estrany. En una dona casada. Ho saps? Ah, un amant té 4 orelles. És cert, em vaig casar amb un home. Però per salvar-lo de que el pengessin els gitanos. Ell mai m'ha tocat. Et crec. Va saber que aquesta dona coneguda com Esmeralda, una gitana vagabunda, serà decapitada davant de tothom. Calla. Per haver fet tractes amb el diable i haver atacat el capità Robert de Stuteville. No! No t'espantis! No et faré mal! No t'espantis! No t'espantis! Mira, mira! Veu! Veu! Marta, perquè no et vegis obligada a veure la meva cara horrible de mentre. Diga, què m'has salvat? Em preguntes per què t'he salvat, oi? T'has oblidat d'un pobre diable humiliat a la picota. Una mica d'aigua i una mica de compassió. Hauria pagat amb la meva vida per no almenys això. Però tu ja t'havies oblidat d'aquell pobre diable. Però ella m'ajudava a tu! Mira, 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 mira! No sé tu qui va guanyar la meva set. Robert! Per favor, ell és l'únic que et pot ajudar. Robert, aquí!
Volen suprimir el dret a santuari. Això crearia un precedent terrible, majestat. He consultat sobre el dret a santuari i en algunes ocasions ha estat cancel·lat temporalment, pel bé de l'Església o per les necessitats de l'Estat. Sant Hug, bisbe d'Anglaterra, va permetre que el rei Eduard capturés un mag dins la seva església. El rei Lluís de França... Prou! Ja n'hi ha prou, majestat! Creieu-me, no hi ha res que desitgi més que justiciar aquella dona.